Després de que faci 3 mesos de la reobertura del nou Museu de la Conca Dellà, on s'ha ampliat l'espai expositiu i el nombre de peces i s'ha modernitzat l'exposició de tot el material potenciant la interacció dels visitants, l'equipament valora positivament la nova arrencada. La veritat és que he tingut molt bona acollida, la gent surt molt contenta i han passat, des del mes de març fins ara, han passat unes 2.700 persones pel museu. El museu ha estat 2 anys i mig tancat per obres i ara s'han reprès les visites a l'espai. El públic que té és majoritàriament familiar i de diferents punts de Catalunya. Per Setmana Santa ve molta gent de fora, però parlem d'un turisme molt català i gent de la zona, però està venint gent de tot Catalunya, és un públic molt català. Sí que hi ha algun públic francès, algun públic anglès, però és molt minoritari. El nostre públic és català, famílies amb nens, bàsicament, i és el nostre públic, està obert a tothom, però el nostre públic són famílies amb nens, ja que els dinosaures és un tema que agrada molt als nens, sobretot. Ara ja s'està preparant les visites de l'estiu, quan es preveu fer sortides a veure els jaciments paleontològics de la zona i també tallers familiars vinculats als dinosaures.